Tinc un amic que surt 7 voltes del cafè per poder ni que sigui ensopegar el sortir. L'amic em diu que si somric se li torcen també els llavis. Llavors anem torts fins a la plaça i patinem amb 30 lloros que ens encerclen la caiguda. La nit és més fonda i és més nit quan l'amic fa un quadre blanc de fúria i ombra. Li ha sortit la flor d'escriure de l'escorça del seu pit i s'atreveix fins a dir flor. És el covard d'entre els valents i el més valent d'entre els covards. Tinc un amic que un dia va fer una obra petita. Feia temps que no ens trobàvem. Després s'encengué el llum. Fi. I a les fosques de nit blanca pensíem un gall que despertant el Déu del jorn acompanya els esperits dels elements fins al més llur confinament. El meu amic no hi cau a la folia i arriba.